Tu verdura. Jo t'ajudo. Tu no verdures. Mama. Toma ja. A mama no. Et fas puzzle gran. Anne. Este es el puzzle gran. No, hi ha un altre que és encara més gran. ¿Cuál? Ese. Ese. ¿Qué dices? Ese es más pequeño. Ok. Ese es más pequeño. És més petit que aquest? Pequeño. No, pequeño. No, és petit, no? Sí, porque es las piedras. Este, ¿no? Y este... ¡Yo voy a ayudarlo! Tu estàs ajudant, sí que ajudes, clar que ajudes. Yo me ayudo. El puzzle el farem entre tots. Este puede es chulo. És xulo? Escucha. N'hi ha moltes peces, eh? Sí, yo. Ah, i tu sabràs fer-ho ara? Sí, mira. Mira yo. Yo sola. Pero yo... O les uñes. Què fem amb les ungles? Quita la mano. Vinga, pinta la mà. No puedo. Per què? Vols que t'ajudi? Papá. Quan? Ah, tuya. Ara la meva mà. Però la meva mà és més gran. Sí. Que vean niñas. Després pintem les ungles. Sí. Tuyas. Vale. Si vols pintar-les, les pintem. Pintem un sol. Vale, gusto. Pintem un sol? Sí. Vale. Pero te lo pinto yo. El pequeño lo pinto yo. Tu pintes el sol? Sí. Ja, com farem el sol? Com podem fer el sol? El fem... Grande. grande. Així? Un poquito. Un poquito. Un poquit? Hasta así. Ara recollir? Sí. Ja no vols pintar més? Mm. Vale. Es chulo. És màgic. A ver eso. Si plou? No, si plou tanquem les finestres. Sí, tipo. Entrarà l'aigua si plou. Tipo. Ahora. El agua. Esto. El otro. Tipo. Me frío. Ui, que frío! Si plou. Però com portem les botes d'aigua, podem anar pel fasal, és això. Qui fa això? Esto. Això què és? Acá. Acá. Ui, Pau. No mosseguis, Pau. Mira, esto es pujera. Això mossegar-se. ¿No viste acá? Acá. ¿Está todo? M'ajudes? No, que em fa por. És que el tens, m'ajudes? Mira, taca. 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 Mira, taca. Taca. Ui. Veo un poco esto. Aquest és un monstre. Tinc molta gana jo avui, eh? Oh, aquí no hay huevos. No hi ha nous? No. Què hi ha per esmorzar? Què pots fer? Aus. No tengo bolsa. Què vol dir que no tens esmorzar? I ara què fem? Espera. ¿Te esperas? M'espero? Sí. A què m'espero? Yo te espero. Ya está. Ja està, vinga, posa mà.